No sabeu el que vos perdeu. Avui presentam la signatura del conveni d'integració, el qual va començar a caminar en aquest mandat, on teníem molt clar que havien d'integrar els modes de transport que conviuen a l'illa de Mallorca i sobretot els havíem d'integrar també en la xarxa de transport públic de Palma de l'MT, que fins ara romanien gairebé d'esquenes una de l'altra. La primera passa que vàrem fer la vàrem consolidar en el mes de setembre, durant la Setmana Europea de la Mobilitat, on vam poder integrar ja la línia 1 del metro, la que va a la universitat, amb la xarxa de l'MT. A partir d'aquell moment, la línia 1 de metro se va convertir en una línia més de l'MT i vàrem poder començar a veure de quina manera començaven a créixer els usuaris, perquè ja vàrem poder permetre que tots els usuaris de targeta ciutadana poguessin agafar el metro exactament en les mateixes condicions. D'aquesta manera se complia un dels objectius que teníem programats, que era el de la intermodalitat i poder integrar, com deia abans, el metro dins els desplaçaments habituals dels usuaris també habituals de les línies de l'MT. El que fèiem avui, que hem signat ara amb el conseller de Transports, ha estat justament donar forma a tot aquest procés d'integració i que tindrà una segona fase, que la segona fase, que ja vàrem anunciar també en el seu moment, era la d'integració de tots els sistemes de transports que té el govern de les Illes Balears a l'illa de Mallorca, i en aquest cas m'estic referint en el tren i en els busos del TIP. De tal manera que tot d'una que estiguin en marxa les concessions dels busos del TIP, que estaran en ple rendiment i que podrà explicar amb més detall el conseller, un cop tinguem feta aquesta passa, podem tenir integrat d'una vegada per totes ja tots aquests modes de transport, de tal manera que les dues targetes, tant la ciutadana com l'intermodal, hi haurà sistemes de reconeixement mutu i tot plegat vendrà, perquè a més haurem fet tota una tasca de renovació dels equips informàtics que estan a bord d'aquest sistema dels busos, tant de l'MT com per part del TIP. En aquest moment els usuaris que facin ús dels dos sistemes de transport, perquè teníem molts usuaris que venien de la part forana que arribaven a l'estació intermodal, podien venir en tren o podien venir en bus del TIP i després volien continuar el seu recorregut fins a la destinació final i agafaven un bus de l'MT, podran fer-ho sense un cost afegit perquè estaran dins aquest temps de transbordament, i de la mateixa manera podem parlar d'aquelles persones que hagin de transbordar cap als sistemes de transport, és a dir, venint des de l'MT i anant cap a un tren o cap a un bus del TIP. Per tant, donant coherència en aquesta foto que nosaltres ens havíem plantejat, aquesta foto final de la integració, i avui li han donat formalitat en la signatura d'aquest conveni. Volem recordar, per tant, que si bé havien començat amb un format de prova pilot la integració del metro, que com explicava abans se va dur a terme durant la Setmana de la Mobilitat, que va ser el mes de setembre, ara el que hem fet és donar-li formalitat i encaixar-ho dins un conveni que sincerament ha costat molt, perquè no era tan fàcil com moltes persones pensaven. Realment ha estat un conveni que després de molta feina, sobretot tècnica, de posar-se d'acord i de trobar les justes compensacions entre els dos sistemes de transport, ha estat possible. Per tant, també el meu agraïment a tot el personal tècnic i de gestió de les àrees de mobilitat, també de les àrees de serveis generals de l'Ajuntament, però també evidentment de la Conselleria de Mobilitat, que han pogut dur a terme tots aquests esforços administratius per arribar en el dia que estem avui, que és el dia de la signatura d'aquest conveni que dona forma definitiva en aquesta integració. Balla, regidor, equips tant de l'Ajuntament com del Consorci, jo començaria amb allò de a la fi. Després de 4 anys de moltíssima feina, amb un projecte, me permetreu que ho digui així, ambicionat per els diferents governs que ens han precedit, hem tingut la capacitat de poder arribar a acords, Ajuntament de Palma i Govern de les Illes Balears, per donar un vot cap endavant en quant a el que és qualitat de servei, reforçament de transport públic a l'illa de Mallorca en el seu conjunt. Deia que això és un projecte ambicionat perquè podem tirar de hemeroteques i veurem com legislatura rere legislatura es comprometia o es treballava per fer possible un acord que fagués i que materialitzés aquesta integració tarifària. Avui, en la signatura d'aquest conveni, la materialitzam i, per tant, tancam el que han estat 3 anys llargs de negociacions
que han culminat amb un acord que és el que els explicarem ara i que en certa manera estableix tres pautes, no? O de manera escalonada, tres objectius fonamentals. El primer d'ells, o la primera passa de totes, era el fet de fer compatible el metro de Palma en tota la xarxa de CMT. Aquesta ja està funcionant a dia d'avui, duim més de 5 mesos en funcionament i hem de dir que hem superat totes les expectatives que inclús ens havíem generat, perquè amb aquests 5 mesos la suma de metro i de la línia que ja va, que a més a més la D9 que va a la UIP ha crescut en aquests 5 mesos en més de 70.000 o pràcticament 70.000 passatgers. De tal manera que quan tu apostes per el transport públic ho fas ben fet, te'n dones compte de que el retorn realment és positiu. En què consistia aquesta primera passa? Aquesta primera passa consistia en que en la targeta ciutadana qualsevol ciutadà de Palma podia fer transbord a Plaça Espanya, deixar la línia de bus, pujar la línia de metro i sense cap cost afegit, si es feia dins els 90 minuts següents, llavors tenies la capacitat d'utilitzar directament la línia de metro. Aquesta era una primera passa complexa que ja a dia d'avui funciona. Després hi havia una segona fase, encara més complicada, que era com ho fèiem perquè tots els que tenen la targeta d'estip, la targeta intermodal, puguin funcionar i puguin operar dins de qualsevol línia de la EMT. Això era una passa més complicada que representa també amb el mateix concepte. Si jo venc de la xarxa TIP, transport de la xarxa TIP, o venc de la part de metro, senzillament puc fer transbordament i amb un termini màxim de 60 minuts puc pujar a CMT sense que això me suposi cap increment de cost. Per fer aquest plantejament, que era necessari? És necessari canviar o instal·lar tot el que siguin màquines de bitlletatge i també màquines validadores. Hem d'instal·lar a tots els busos de CMT maquinària que reconegui precisament la targeta intermodal i per això, per tant, des del govern de les Illes Balears hem fet tota una sèrie de passes fonamentals. La primera d'elles, l'adquisició de tota aquesta maquinària. Estem parlant d'una inversió en el seu conjunt de 6 milions d'euros perquè la maquinària que hi haurà a la xarxa TIP i la maquinària que hi haurà a CMT sigui exactament la mateixa. Es començaran a instal·lar a partir d'ara, i per tant aquí d'hora ara tindrem uns mesos, no? d'anar realitzant tota aquesta tasca, i això farà que la part de la logística amb un mateix programari informàtic, que això també és fonamental, que reconegui precisament aquestes targetes, llavors ens permet actuar. Com ho feim per compensar costos? Doncs perquè recordem, un ciutadà de Palma en targeta ciutadana entra en el metro sense que hagi de pagar el bitllet de metro. I un ciutadà que vengui amb el TIP de qualsevol banda de Mallorca podrà pujar a CMT sense que hagi de pagar un cost del bitllet de CMT. De tal manera que el que farem serà, en certa manera, de manera molt resumida, compensar. El govern de les Illes Balears abonarà i pagarà a CMT tots aquells bitllets que formin part o que es validin en la targeta intermodal, i a l'inrevés, l'Ajuntament de Palma abonarà tots aquells bitllets de metro que es produeixin en targeta ciutadana. Els nombres estimats aproximadament és de que això suposarà al voltant d'uns 600.000 euros de la EMT cap a la xarxa TIP, i a l'inrevés, la xarxa TIP haurà d'abonar al voltant d'un milió d'euros, són nombres sempre estimatius, al voltant d'un milió d'euros com a conseqüència de tota la gent que provinguent de fora de ciutat decidirà utilitzar, fer aquest transbordament i utilitzar. Com a conseqüència final, crec que val la pena dir-ho, aquí estem fent una rebaixa del preu del bitllet molt important. O dit d'una altra manera, la gratuïtat del bitllet, bé sigui en BMT o bé sigui en la part de metro, que va a compte de la pròpia administració. És una manera d'estimular, crec que molt important, el que és el transport públic. I per això mateix hem arribat en aquest acord. Tot això ha estat fruit de negociacions
a nivell tècnic complexíssimes, de logística, econòmiques, que no han estat gens fàcils, i jo també vull posar en valor la feina i la predisposició. Me deixareu primer, no? El director general, que ha fet una feinada extraordinària amb el regidor, amb tota la gent de CMT, que culmina amb aquest acord i que ens permet, jo cap ja, que podem dir que en aquests moments crec que Palma es posa a la mateixa lliga de Barcelona, Madrid o València en quant a el que és l'òptima gestió de transports, del transport públic. Hem fet una passa, per tant, importantíssima, i després encara n'hi quedarà una tercera, que encara serà més complicada, però aquesta ja la deixarem per la pròxima legislatura, i és de que després qualsevol menorquí i vicenc o formenterer que vengui també aquí doncs pugui, en la mateixa targeta que utilitza Menorca, Eivissa o a Formentera, es pugui desplaçar també per al transport públic de Mallorca o de Palma sense més, sense més complicacions que ho farà a partir d'ara, o a l'inversa, qualsevol persona de Mallorca que es mogui per la resta d'illes ho pugui fer en la mateixa targeta. Aquest és l'objectiu final, fem passes cap endavant. Avui és un dia de culminació d'acords fonamentals que suposen un abans i un després en el que és la gestió del transport públic. En primer lloc, i com no podia ser una altra manera, volia agrair la feina feta, tant a la regidoria de mobilitat i MT com en el govern de les Illes Balears, una altra mostra de cooperació institucional i una altra mostra també de corresponsabilitat de la ciutat amb el govern i del govern amb la ciutat. Avui jo crec que presenciem una roda de premsa que podem dir que és una bona notícia per Mallorca, per Mallorca i per la nostra ciutat. La gent tindrà molt més fàcil agafar el transport públic per venir a ciutat i nosaltres, evidentment, tindrem la possibilitat de poder agafar aquest metro de forma més fàcil, de forma més senzilla i de forma més barata, especialment, no? Llavors, com vos he explicat moltes vegades, el principal paràmetre d'una ciutat moderna i europea és la mobilitat sostenible, i avui amb aquesta integració tarifària feim una passa molt important. Ho feim fàcil i feim que el transport públic sigui una mica més competitiu a l'hora d'afrontar un repte que per nosaltres és considerat cabdal, que és rompre la dependència de la ciutat amb el cotxe. I aquesta dependència se romp amb l'aposta pel transport públic, i avui jo crec que és una gran mostra de facilitar, especialment amb el preu, a tots els ciutadans de Mallorca i a tots els ciutadans de Palma a poder agafar el transport públic. Moltes gràcies.